Missatges d'odi, mentires, racisme, xenofòbia. L'extrema dreta creix als carrers, a les institucions i a les xarxes socials. Però com afecta el dia a dia a la gent? Per què creus que cada vegada el jovent comparteix més idees d'extrema dreta o vota partits d'aquesta ideologia? A vegades entenen malament el missatge com feminisme. Se pensen que la dona ha de ser superior a l'home, però no és aquest el missatge. Té molt a veure la globalització que estem rebent de països com Estats Units, que tenen líders d'extrema dreta. Els vídeos curts cada vegada està com més de moda ser de partits de dretes o almenys tindre un discurs més de dretes a les xarxes socials. Quan sents parlar d'extrema dreta, què és el primer que se te'l ve al cap? Missatges d'odi, mentires, racisme, xenofòbia. Com creus que pots fer front als discursos d'odi des del teu entorn? Tenir tots llocs comunitaris com espais on ens puguem expressar. Des de la universitat o des dels mitjans es intenten desacreditar els seus discursos, no donar-los els espais que potser estan arribant a tindre. Existeixen diversos fronts des dels quals combatre els discursos d'odi. Un d'ells, la mateixa economia. A jornal.cat t'ho expliquem.